policia al meu barri hi ha poca diversió. En la tele donen molta porqueria. La Belén Esteban que la tanquen per favor. I els diners superen a les maneres i els principis com a quimeres són. Si tu també veus un món ple d'injustícies, vaya crida i suma't a la reborització. Persones condemnades a buscar a les deixalles, persones sotmeses a patir una tortura, persones que paguen per una manicura i xiques condemnades